Aquí, el mapa de sectors superposa les zones conceptuals, tenint en compte els angles del sol d'hivern i d'estiu. Pensem-hi un moment. Qualsevol tros de terra, sigui on sigui, està constantment modelat per forces invisibles. El sol, el vent, l'aigua. Un disseny realment intel·ligent no intenta lluitar-hi en contra, de cap manera. Al contrari, el primer pas, el més fonamental, és entendre aquestes forces per poder-hi col·laborar. I aquí tenim la gran pregunta, oi? Com podem crear espais que no només sobrevisquin els elements, sinó que els aprofitin al seu favor? Doncs bé, l'anàlisi de sectors ens ofereix un mètode, un camí per respondre a aquesta pregunta i, de fet, transformar el que podria ser un repte en una gran oportunitat. Vinga, fem un cop d'ull ràpid al que veurem. Primer de tot, identificarem aquestes forces amagades del lloc. Després, veurem com convidar-les que ens ajuden i alhora com protegir-nos de les que ens perjudiquen. I finalment, lligarem tots els caps per crear un disseny que funcioni de veritat. Som-hi! Tot, absolutament tot, comença amb l'observació. L'anàlisi de sectors és, en el fons, una eina per dibuixar un mapa. Un mapa d'aquestes energies que, encara que no les veiem, hi són sempre, influint en qualsevol espai que vulguem dissenyar. A veure, és important entendre que aquí no parlem d'esdeveniments puntuals, com la tempesta d'ayer. El que ens interessa són els patrons, allò que se repeteix, la trajectòria del sol cada dia, la direcció dels vents més forts a l'hivern o aquelles zones que sempre corren risc d'inundar-se. Bàsicament, és un mapa de les forces externes que actuen sobre el nostre terreny. I en aquesta frase hi ha la clau de volta de tot plegat. Aquí rau la filosofia de tot el procés. El disseny es converteix en un exercici d'equilibri, de balanç. Es tracta de filtrar de manera activa allò que ens fa mal i d'obrir les portes de bat a bat a allò que ens beneficia. No és una estratègia passiva, ni de bon tros, sinó una sèrie de decisions molt conscients. Comencem per la part més, diguem-ne, optimista. Identificar i aprofitar els regals que l'entorn ens ofereix. Quines són aquestes energies bones que volem convidar a casa nostra? Pensem-ho de manera pràctica. Aquell sol d'hivern que es cola per la finestra ens pot estalviar un munt de diners en calefacció. O una brisa suau a l'estiu pot refredar una casa de manera natural i fer-la molt més agradable. Una vista bonica és un actiu que hem d'emmarcar, no tapar. I fins i tot els vents que porten la pluja són vitals si tenim un hort. El disseny ha de saber obrir les portes i les finestres a tots aquests elements. Molt bé, ja hem obert a les portes el que ens convé. Però i el que no? Ara passem a l'altra cara de la moneda. Un cop hem convidat el bo, hem de saber com protegir-nos del que pot ser nociu. Quines són aquestes forces que un bon disseny ha de saber bloquejar o, com a mínim, mitigar? La llista pot ser llarga, Un vent fred a l'hivern no és només desagradable, és que et dispara la factura de la calefacció. Els vents secs i càlids poden ser un factor de risc enorme en cas d'incendi. Una vista lletja a una fàbrica o una carretera sorrellosa es pot i s'ha de bloquejar. I per descomptat cal identificar les zones de risc, on es formen glaçades, quines àrees s'inunden, per on passen els animals. Aquí el disseny actua com un escut protector. Perfecte. Ara tenim dues llistes, la del que volem aprofitar i la del que volem evitar. La pregunta del milió ara és: com ajuntem tota aquesta informació per crear un disseny que sigui realment pràctic i funcional? Anem a veure com aquesta anàlisi es converteix en un pla concret. L'aplicació pràctica és, de fet, bastant visual. Imagineu que tenim un mapa base del terreny, on hem dibuixat les diferents zones d'ús. Doncs a sobre hi posem el nostre mapa de forces, el sol, el vent, les vistes. Aquesta superposició és gairebé màgica, perquè ens revela on ha d'anar cada cosa. Ens diu, gairebé a crits, quin és el lloc perfecte per a la casa, on rebrà el sol d'hivern i on hem de plantar una tanca d'arbres per tallar aquell vent fred tan molest. Per tant, el procés és superlògic. Primer, un bon mapa del lloc. Segon, identificar i dibuixar totes aquestes forces externes. Tercer pas, classificar-les. Això és bo, això és dolent. Quart, i aquí ve la part creativa, prendre decisions de disseny basades en l'anàlisi. Posem una finestra aquí, una barrera basada allà. I cinquè, i aquest punt és clau, entendre que aquest disseny no és una cosa estàtica, no s'acaba mai. I aquest és el gran resultat. No un pla rígid i inamovible, sinó un disseny viu. És més precís perquè respon a les condicions reals i úniques del lloc. I és funcional perquè aprofita energies que són gratuïtes i alhora es protegeix dels riscos. I a mesura que el lloc canvia o que aprenem més coses, el disseny pot i ha de seguir evolucionant amb ell. I per acabar, una petita provocació, una reflexió. La pròxima vegada que es miri per la finestra, sigui a casa o a la feina, que ens preguntem per on surt el sol,
D'on ve el vent més fred? Quines forces invisibles estan definint aquest espai, ara mateix? Començar a observar-les és, sens dubte, el primer pas per començar a dissenyar un món millor.